són les veteranes del Club Calípolis de Natació Sincronitzada i es preparen per a la seva sessió d'entrenament. Aquestes dones, algunes de més de 80 anys, van ser pioneres d'aquesta modalitat a Catalunya, quan encara es nedava sense pinces al nas. No existien les pinces, o sigui, ens ofegàvem quasi, fent molt enrere, era molt desagradable, totes tenien molt mal de... com sinusitis, quasi. Van venir unes americanes a fer una exhibició i portaven totes pinces. Aleshores vam quedar al·lucinades, ens les van ensenyar, ens en van donar una i el pare d'una amiga nostra, que és veterana, que diu la Loli, ens les va fer. Algunes d'elles porten més de 50 anys fent figures, apnees i braçades sota l'aigua i aguantaran fins... 93! Mentre el cor aguanta. I aguanta bé. Aquest grup de veteranes també s'hi han incorporat dones que han descobert la natació sincronitzada en edat adulta. La meva filla va entrar en aquest món i jo la vaig veure en un festival. Em va agradar tant que els vaig preguntar a la direcció a veure si jo ho podria fer, que jo no ho havia fet mai. Van dir, sí, tant que ho podràs fer. I bueno, jo vaig començar amb 48 anys. Fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo al principi no sabia ben bé com fer l'entreno. I clar, era com, però això ho sabeu fer? Ah, sí, sí, i tant. Això us poseu cap per avall i feu moviments amb les cames? Ah, sí, sí, cap problema. L'has pagat? Sí, una més que l'altra, però ho anàvem fent. I al principi, les dues primeres setmanes va ser com, no sé, m'ha sobtat molt. No només és prestigi, sinó que a més són la història del grup. Van ser elles les que van crear el club l'any 68. Per tant, mostra una fidelitat a un projecte esportiu que s'inicia quan elles són joves i que fan campionats d'Espanya i que continuen, malgrat totes les dificultats que comporta en aquestes edats. Unes adversitats que no impedeixen que dos cops per setmana saltin a la piscina de Can Caralleu. I quan els toca practicar la coreografia, les joves futures estrelles de la natació sincronitzada les aplaudeixen amb il·lusió. 3, 2, 1.